Màquina de segellat de tubs de paper amb segellat de doble cara i màquina de segellat de llaunes. Màquina adequada per a llaunes de diàmetre de 35 a 126 mm, alçada de llauna de 25 a 220 mm. Després de segellar una cara, gireu la llauna de paper cap avall per a la comoditat de segellar l'altra cara. La producció està automatitzada, la qual cosa millora l'eficiència de la producció i estalvia costos laborals. El servocontrol de la màquina de segellat sencera fa que l'equip funcioni més segur, més estable i més intel·ligent. Els corrons de costura es completen al mateix temps per garantir un alt rendiment de segellat. Aplicable a llaunes d'alumini, llaunes de plàstic i llaunes de paper.